dia. La Guàrdia Civil investiga la identitat d'un cadàver que ha aparegut surant avui matí al port de Sant Antoni de Portmany. Es tracta d'un home jove que sembla que podria ser un turista. La veu d'alarma l'ha donada l'organitzador d'una exposició de llaüts antics que s'havia de celebrar amb motiu del Dia de la Mar. Fins al lloc dels fets s'han traslladat diverses dotacions de la policia local i de la Guàrdia Civil. Fa només uns minuts s'ha procedit a l'aixecament del cadàver. Tot d'una ampliarem aquesta informació. Abans, repassam els principals titulars de la jornada. Començam. Ministeri de Foment avisa que tots els bitllets comprats a partir de dia 1 de novembre hauran de dur el nom del passatger tal com apareix al carnet d'identitat. D'aquesta manera es podrà accedir al descompte de residents sense la necessitat de presentar el certificat en paper. Les aerolínies de les Illes es preparen ja per adherir-se al programa que permetrà fer la comprovació automàtica del lloc de residència. I aquesta renou podria tenir els dies comptats. El Ministeri de Foment estudia una proposta del Cercle d'Economia que permetrà reduir la contaminació acústica damunt Mallorca. La idea és organitzar l'arribada dels avions a l'aeroport de Sant Joan de manera que passin més temps d'espera sobrevolant la mar i no l'illa. La proposta ha estat ben rebuda per la direcció d'Aena. Un grup de veïns de Marreries convoca una marxa demà diumenge per reivindicar el pas lliure pel camí d'en Cain. Responen així a la negativa d'alguns propietaris a permetre als caminants a passejar per l'antiga via. El Consell de Menorca ha signat un acord amb totes les propietats per les quals travessa el camí entre es Mercadal i Ferreries, excepte amb dues que es resisteixen a deixar lliure el pas. Artur Mas rep amb més de 800 baules d'ajuntaments catalans que estan a favor de la consulta sobiranista. El president de la Generalitat, que ahir va anunciar que seguiria endavant amb la consulta, ha reiterat avui que ningú no aturarà la veu de Catalunya. El president del govern central respon que la solució passa per la llei i el diàleg i avisa que les lleis es poden canviar, però no violar. L'Estat Islàmic difon un nou vídeo amb la suposada decapitació d'un altre segrestat. Es tracta del cooperant britànic Alan Henning, retingut des de fa 9 mesos. El vídeo, que és pràcticament idèntic als anteriors, acaba amb l'amenaça d'assassinat d'un ciutadà nord-americà. De confirmar-se la veracitat d'aquestes imatges, es trataria del quart hostatge assassinat pel grup islàmic. I ahir vespre, uns quants privilegiats varen poder escoltar fins a 6 versions diferents de la Sibil·la. Aquesta és només una de les versions que es varen poder escoltar al Santuari de Gràcia de Llucmajor. 6 joves de 6 pobles diferents interpretaren les seves particulars visions d'aquest càntic medieval. Després, els escoltarem. I també anirem fins a Alcúdia. Centenars de persones participen avui a la Fira de la Tardor, que se celebra aquest cap de setmana. Hi ha de tot, artesania, bestiar i fins i tot una mostra de cervesa mallorquina. Les activitats continuaran fins demà diumenge. Bon dia, Valeri Carpin ha fet el darrer entrenament abans de partir a Saragossa, on demà cercarà sa primera victòria després de 7 jornades. El seu futur immediat passa no només per una victòria a la Romareda. Després que ahir el seu velador, el manager general Dodó Aguate, anunciàs que el grup empresarial que representa retira ses ofertes de compra de ses accions en els consells. El director esportiu Miquel Àngel Nadal ha romput el seu silenci i V3. Diu estar preocupat i que d'ençà s'arribada d'Aguate ha deixat de fer ses seves funcions. Unes declaracions que va fer ahir vespre en el lliurament dels Premis Agrícola a Manacor, que va rebre el seu germà Toni Nadal. Toni va parlar de sa derrota de Rafael Nadal a Pequín davant l'eslovac Klisen. L'entrenador del número 2 del món admet que desitjaven arribar a semifinals. I també ahir vespre va perdre el Palma Futsal 6-3 a sa pista del Barça. Després, ho veiem tot.